Bon dia, tarda, nit, nens i nenes de tot el país i benvinguts al meu canal. Avui us ensenyaré el parell de paquets que em van arribar fa poc. El primer és una figura Ray Machine de l'Arare del Dr. Slump. És una edició de 2018. Com podeu veure, ve amb tots els seus accessoris per poder muntar-la. Teniu el cabell, peces del seu vestit i fins i tot ve amb una caca. La cara, les parts robòtiques que l'acompanyen. Les figures Ray Machines estan fetes per muntar-les segons les instruccions. Seguir-les és molt fàcil perquè et quedi la figura ben muntada. I el segon és l'home de caramel número 1. Aquesta la vaig adquirir per Wallapop. Com veieu, la capsa sí que té una miqueta de desperfectes. Com l'altra, les seves instruccions per muntar-lo. Seguir-les pas a pas per poder muntar-lo. I dintre les parts de tot el robot, inclús el mateix Dr. Mashirito i un Arare que ve inclosa amb la seva caca. Com us he dit, aquesta peça la vaig adquirir per Wallapop i només té aquestes 4 parts que havien estat estretes, però no s'ha arribat a muntar mai. I així és com aquestes dues figures s'uneixen a la meva col·lecció del Dr. Slump. Gràcies per veure el vídeo, arribar fins aquí i doneu-li un like o subscriviu-vos si voleu. Si no, perdeu el temps a altres coses. Gràcies!